Espectacles familiars accessibles. Vídeo anticipatiu de la Casa Elizalde dirigit al públic familiar. Aquest vídeo està creat com a anticipació per facilitar la visita i participació en aquests espectacles. Us recomanem que prèviament a assistir reviseu la guia per a preparar la vostra sortida. Tingueu en compte que és un espai cultural d'oci comunitari, és a dir, que us trobareu amb més gent i que hi haurà el soroll ambient propi de l'afluència de públic general. Porteu els vostres cascs de cancel·lació de soroll per si us calguessin o demaneu-los a la Casa Elizalde que us els podran deixar en préstec. Vaig a la Casa Elizalde a veure un espectacle. Entro a la Casa Elizalde i camino pel passadís. Al final del passadís hi ha l'escenari on veig l'espectacle. Al passadís hi ha una porta cap a l'espai relax. A l'espai relax puc pintar, dibuixar i utilitzar materials sensorials. Al costat de l'espai relax hi ha els lavabos. La Casa Elizalde.